Aquest és l'exercici 5 de la sèrie 1 de l'ESPAU de Catalunya, de l'any 2024 i diu: al laboratori disposem de làmines de plata i coure, així com de dues solucions aquoses de concentració molar, una sal de nitrat de plata i l'altra sal de nitrat de coure. També disposem del material per a fer un pont salí. A continuació, ens demanen: feu el dibuix de la pila que es podria muntar amb els elèctrodes de coure i plata, indicant el material necessari. Indiqueu quin dels elèctrodes de la pila funciona com a ànode i quin com a càtode, la seva polaritat i la direcció en què circulen els electrons pel circuit extern. Escriviu les semireaccions i la reacció global. Així doncs, pel que fa al material necessitarem una làmina de coure, funcionarà com a ànode, que és l'electrode on es produeix l'oxidació. Una làmina de plata, que funcionarà com a càtode, que és l'electrode on es produeix la reducció. Una solució de nitrat de coure, d'un molar que porta ions coure per a la semicel·la de coure. Una solució de nitrat de plata d'un molar que porta ions de plata per a la semicel·la de plata. Dos vasos de precipitats. Funcionaran com a semicel·les electroquímiques. Pont salí. Permetrà el pas d'ions per mantenir l'equilibri de càrregues. Un fil conductor. Aquest connectarà els elèctrodes per tancar el circuit extern. Pel que fa al diagrama de la pila, el coure a l'esquerra com a ànode i la plata a la dreta com a càtode. D'altra banda, els electrons flueixen pel circuit extern des del coure, o sigui, l'ànode, fins a la plata, el càtode. El pont salí connecta les dues semicel·les i permet el moviment d'ions per equilibrar les càrregues. Seguidament, ens demanen que escrivim les semireaccions i la reacció global. A l'ànode es produeix la reacció d'oxidació. El coure metàl·lic perd electrons i es transforma en ions de coure. Al càtode es produeix la reacció de reducció. Els ions de plata de la solució capten electrons i es redueixen a plata metàl·lica, la qual es diposita sobre la làmina. Per altra banda, a l'apartat B ens demanen: considerant la pila de l'apartat anterior, calculeu la força electromotriu estàndard a 25 graus i escriviu la notació esquemàtica de la pila. Argumenteu si la làmina de coure que actua a l'elèctrode augmenta o disminueix de massa a mesura que avança la reacció. Tenim les dades següents: potencials estàndards de reducció a 25 graus, 0,80 volts i 0,34 volts. Pel que fa a la força electromotriu estàndard de la pila, es calcula amb la fórmula següent: potencial de la pila és igual a potencial del càtode menys potencial de l'ànode. Si substitueixen els valors proporcionats per l'enunciat a la fórmula, ens queda potencial de la pila és igual a 0,80 volts menys 0,34 volts. Això dona un total de 0,46 volts. Per tant, la força electromotriu de la pila és de 0,46 volts. Pel que fa a la notació científica de la pila, segons la convenció, l'ànode es posa a l'esquerra i el càtode a la dreta. Finalment, la resposta en relació amb la pregunta de si la làmina de coure que actua com a elèctrode augmenta o disminueix és: com que el coure actua com a ànode, es produeix una reacció d'oxidació. Això fa que el coure metàl·lic es transformi en ions de coure i passi a la solució. Per tant, la massa de la làmina de coure disminueix i al mateix temps augmenta la concentració d'ions de coure en la semicel·la,